Ràdio Alcoi ha vingut fins a Motor Pacífico Premium per a assistir a una entrevista molt especial. Tenim preparats ja els quatre càrrecs i tenim així el nostre anfitrió, Enrique Bodí. Bon dia, Enrique. Hola. Què tal? Com estem? Bon dia. Mira, sí, Motor Pacífico estem perfectes. Tenim una nova gamma de producte. Sí, mira, tenim models nous d'elèctrics, tenim el Taigo, que tenim un modelet que acaba de ser introduït en el mercat. Tenim el nou T-Roc, que ha sigut millorat ara fa no res. Digui, vamos, el que és en Model Edge ara no ens falta. Tenim una gran gamma de deberes en Volkswagen. Vols cotxes i vols càrrecs. Els quatre càrrecs, que és un honor tindre-los així. Això és tot un honor tindre avui els quatre càrrecs així. La veritat és que sí. I de veres que estem molt contents i que, vamos, la festa la tenim ahir ja. És que queda no res. Això és de veres. Ho tenim ahir ja. Sí, vaja que sí. Molt bé, doncs anem a escoltar a veure què ens conten de tot això, aquests preparatius que tenen prèviament, i moltíssimes gràcies per acollir-nos així. Molt bé, gràcies a vosaltres per vindre i es passen la paraula d'ells. Molt bé, ahir anem. Gràcies, Enrique. Una vegada hem fet les presentacions amb Enrique Bodí, amb el nostre anfitrió, recordem, estem així a Motor Pacífico Premium i, com diem, molt ben acompanyats pels quatre carrers, que d'ací un meset i algo estaran per els carrers del centre d'Alcoi, ahir en eixe partidor, doncs això, deleitant-nos en els seus càrrecs. I vaig a passar ja a presentar-vos, comença primer el bando cristià, el nostre capità, Jesús Mullor. Jesús, què tal? Com estàs? Bon dia. Primer que res, gràcies per convidar-nos a participar. Molt bé. Avui així entre vosaltres i en la Volkswagen. Molt bé. Acompanyat de l'Alferes Cristià, Miquel Jordà. Miquel, què tal? Hola, bon dia, Paco. Com estàs? Gràcies per convidar-nos a poder parlar un poquet. I gràcies per vindre. Bando Moro. Salva, què tal? Com va? Molt bé. Vosaltres ahir el micro aneu compartint-lo, eh? Sí, tranquil. Moltes gràcies per convidar-nos a l'entrevista. Gràcies, Salva. I Alfonso Cairols, què tal? Bé, i gràcies de convidar-nos. Molt bé, és un plaer tindre-vos així. Sí. Molt bé, anem a fer una coseta. Anem a parlar primer, conèixer-vos. Jo vaig a dir també que estem preparant la guia de Ràdio Alcoi, la guia que sempre fem, ja portem 5-6 anys fent-la, i el que ha fet ha sigut parlar moltíssim amb aquesta gent i ja vos puc dir que són persones fantàstiques. I vos ho dic, no vaig a fer-vos la pilota, és que és veritat. Han passat, han fet molts whatsapp, hem estat ahí contínuament i sempre una disposició fantàstica. I ara el que volem és que els nostres oients, i que també estaran veient aquest vídeo posteriorment, els coneixem. I Jesús, a veure, anem a veure. Paco a mi el primer, no? Toca tu, anem a veure. Nascut a Fatxeca, cuidao, i després Famorquí d'adopció i el Collà posterior. I parlem un poc del món de la festa. Sí, conforme has dit, jo vaig naixer a Fatxeca, vaig passar la infància en Famorca. Sobre els anys 80, mon pare i ma mare ja fiquen la seva residència en el Coll. I de sobte, un amic meu, més amic meu de mon pare, que és familiar, em va vestir de ligero. Primer de ligero. Sí, estem parlant sobre l'any 81, però clar, allà va ser, m'havia tocat la loteria. Perquè a mi m'encantava, la veritat. Jo veia les entrades del Coll i dic, jo no podré participar un any ahí. Econòmicament no podia, perquè un xiquet. Després ja quan... Te'n vas a la mili. No, primer vas fer els meus primers amics, perquè clar, jo no coneixia ningú al Coll. Jo aterrissi al Coll, no coneixia ningú. I vaig fer octau de GB i CP1 i CP2 en els Salesians. Vas fer els primers amics meus, eren de la fila Bequetero. A Bequetero, veritat. I em van vestir de Bequetero. La veritat que... superagraït i vas passar dos anys allà boníssims. Va ser en l'any 85 quan me vaig anar a la mili. Vaig conèixer Octavio Molina de Condam Corazón, com si fos un germà, la veritat. I Òscar Miralles a Llarga. En un cap de setmana em van convidar a un ensaio als Creuats i em vas quedar allà. Amor a primera vista. Sí, amor a primera vista. Són quasi 40 anys, imagina ser durat l'amor aquest. I espero no divorciar-me. No. Hasta el final. Molt bé, perfecte. I ja arriba el moment, has fet diversos càrrecs al llarg de tots aquests anys, alguna esquadra, alguna coseta, i arriba el moment del capítol. Sí, jo vaig debutar, la meva primera diana va ser l'any del Feres, l'any 92. Que va ser l'any que vam estrenar la túnica que portem en els cursos. Ah, mira, collons. Sí, casualitat. Després de l'any 93 va ser la meva primera esquadra. En tot el recorregut, fins a la feina d'avui, he participat en tots els actes que m'ha tocat. El més important va ser l'any 2000 que em va tocar fer l'esquadra del mig. 2000 negres, això és el recordo brutal. Després, Gloriero, no m'ha presentat mai de Gloriero perquè...
Sempre em queda la punteta i de fer el gorilo, perquè allà a la fila antes anava per roda, es va llevar la roda i ara es fa voluntari. Jo em quedo amagat darrere i si alcen el braç jo no em presente, però qualsevol dia alçaré el bracet i diré ja... Tu com eres tímid. Claro, sí, no, no, però que no ho tinc descartat, la veritat que no. Molt bé, perfecte, pues deixa. I ara després direm un poquet dia quan comença lo del càrrec. Molt bé. A veure, Miquel, parla-nos també de tu, anem a conèixer-te tu. Bueno, pues jo no sóc ni nascut en Famorca, ni famorquí, ni res d'això, sóc del Coll, de tota la vida, nascut al Coll, i bueno, jo me vaig començar de xicotet i Xies Ligeros, que mon tio, el Nati, el germà de mon pare, em portava de xicotet, i va ser ma mare, quan vaig acabar la GB, que va dir, te s'ha quedat el traje xicotet, te'l fem altra volta o vols canviar a la fila del teu col·legi? I bueno, ahir va ser el passar als Alcodianos, i... I des d'ahí, des d'aquest moment, des dels 14 anys que encara vaig de verd. Una vida també, també total. I més o menys aquesta trajectòria en la fila, eixe mossèn, sí, fa 16 anys, en anteriors càrrecs, em va sorgir la possibilitat, em vaig presentar, vaig eixir i m'ho vaig passar pipa. Va estar molt bé, sí. I ara tens un bon mossèn, eh? Ara tinc un bon mossèn, sí. Omar marcarà una època, sí. Perfecte. I hasta que arriba el càrrec d'Alferes, que ara... Sí. Bueno, suposo que després parlarem de com va mesir, ja explicar com va mesir, però sí. També he fet esquadres de blanc, vaig fer una esquadra de negres, la del mig, va marcar també dins de la fila, va ser un moment, sí. Va ser la de Marcos. És veritat, Marcos. Sí, molt bé, molt bé. Vam fer Fill del 5, també la música va marcar molt el eixe càrrec, sí. Està home que fa de tot, música, festeres, de tot. Sí. Molt bé, ara seguim parlant. A veure, Salva, toca. A veure, també la tua trajectòria, a veure que el conegueu. Dime coses, pregunta. La tua trajectòria un poquet. Jo la meva trajectòria és començo a fer de la fila Ligeros, una fila de molt de trellat i molt de coneixement, perquè dona compte que Alferes i Capità Cristian segur Ligeros. Imagina, em falta el Alfonso fitxat. Bueno, doncs jo perquè he deixat la fila Ligeros des de l'any 97 i des del 97 fins ara, fins al 2023, bueno, ho ha fet tot. Ha fet totes les dianes, els quadres de blanc, ha fet dues voltes d'Emir, una en l'any 2007 en el nostre capità Rafa Jiménez, després l'any passat vaig fer d'Emir en Rafa Rasil, el nostre Alferes, vaig fer Esquadra de Negres, Cabo Batidor, Esquadra de Negres l'any 2013 i Gloriero de l'Hospital i Gloriero en el carrer 2015 i 2016. El nom de Rafa és importantíssim, no? De Rafa. Rafa Jiménez sí, perquè som amics des que érem xiquets. Jo vaig néixer en Montpellier, França, i vaig vindre ací l'any 74 i des del 75-76 que Rafa, Candy, Pinillo som amics de la quadrilla i Rafa Jiménez és el que ens introduix a tots en la fila Ligeros i tenim la colla d'amics de la infància que continuem així i sent fester de la fila. De tota la vida. Molt bé. Fonso, a veure, dis-me, tu també de xicón, abans de nàixer ja eres molt bé. Jo soc moreja de sempre. Molt bé, conta. La meva manera és anar a divendres a la fila. Això, sempre ha tingut de xicotet. El meu pare em portava sempre. A tots els ensaios, a tot això. Sempre ha sigut, jo soc molt fester. A part de tot, ha estat així, soc arcollà i vivisc la festa molt. El dia de l'entrada i tots els dies m'agrada. El dia de festa veig el castell, les embaixes a mi m'encanten. Tot no me perd ninguna. Fa veure que és el mismo, però me gusta la vida. Jo el preguntava, me'n recordo, quin és el teu acte favorit? Diu, no puc elegir, perquè m'agraden tot. M'agrada tot. La Diana primera, faig sempre el cabo, me dono el cabo això i sempre puja en el sector. I este any diu el primer tro, este any no ho faràs tu, no te deixaran.
I, però no, jo aquest any no tinc, no puc, tinc moltes coses. I molta gent, molt amic meu, diu, però tu podies fer una cosa, si tens palomino, fas la pegada d'això i a l'hora de posar el canvi ja està. Però no... Un poc massa complicat. Molt bé, també això, tota la vida, que és importantíssima, de palomino. Molt bé, doncs ara ja arribem a lo que és este carrer, que d'ací, això, diem un meset i algo, tindrem. Anem a veure, com s'inicia i què és el que aneu a representar? A veure, com arriba aquest moment que diu vaig a ser capità cristià dels cruzados i què és el que anem a veure? Bueno, pues jo la veritat és que no tenia pensat fer la capità, O sigui, per mi va ser una sorpresa. En un sopar íntim amb els amics, a raïs de l'esquadra al mig, els amics de Cacau, pues quedem per sopar un dia. Juan Carlos Bardissa va dir, che, del grup nostre té que ser un capità. I este xiquet de Famorca pues, és el més atrevit de tot. Sí. Famorca fa xeca. Sí. La veritat és que no tornem a fer una capitania com si fórem una esquadra. Vale. O sigui, anem a Escot i tots. O sigui, entre tots paguem la carrossa, la banda de música. La meva proposta la van acceptar, que sóc el més atrevit, i a partir d'ahir, pues, el 2 de desembre de 2017, en una votació en la fila que no oblidaré mai, en nombre en capità. Després el eje de lo que és la capitania, digueren que el capità dels cruzados representarà la primera cruzada. Correcte. La primera cruzada existia és que quan apleguen a Jerusalén s'encontren el templo del Santo Sepulcro derrumbat. Han estat la tomba de Jesucrist. Entonces nosotros el reconstruïm i repartim la fe de Jesucrist per tot el món. I això és la idea, bàsica, més o menys, que estem treballant. Bueno, està ja quasi acabat tot. Ja. Això és Godofredo. Correcto. M'aixeca el Godofredo. Això va ser un personatge fantàstic. Ja m'has batxejat altra volta, ja tinc un altre podo, Paco. Ja t'hi. Molt bé, doncs això seria un poquet el moment, l'origen i el que representaràs. Anem a parlar en Roger de Llúria. Correcte, Roger de Llúria. A veure també com és el tema de la... Com estirem el grup d'amics endavant a fer l'enferesia? Bàsicament surt després de l'esquadra de mig del 2015. Va ser molt bé, va ser genial. Es van quedar en ganes de més i des d'aquest moment comencen a punxar-se uns a altres. Podien fer-ho, però fes-ho tu, podien fer-ho, però no, jo no, tu. I entre el grup del meu Montepío, mig Montepío i mitja esquadra del mig, al final acaben espentant-me a mi. Perquè em volen molt, per un costat, també, perquè però tu també... que no tens xiquets i no tens dona... Aprofita. I, bueno, la qüestió és que li han pegat moltes voltes, però al final tirem un pas endavant i es presentem el grup. I, bueno, després de pegar-li moltes voltes, després d'eixir i pegar-li moltes voltes, es decidim per el projecte de Roger de Llúria. Representem, volem representar el primer senyor feudal d'Alcoi. Ell va estar al servei de la corona d'Aragó durant molts anys, va guanyar moltes batalles molt importants i com a prèmit el rei li va otorgar el condat de Cocentaina, que Alcoi estava inclòs. Alcoi era una vila superxigoteta. I bueno, això és bàsicament el que volem representar, l'entrada de Roger de Llúria, primer senyor feudal d'Alcoi, a la vila d'Alcoi. A la vila d'Alcoi, en aquest premi que li dona Jaume I. Correcte. El que és el Boato representa més o menys la seva vida, diferents escenes de la seva vida, i el càrrec representa l'exèrcit, l'entrada de l'exèrcit en la vila d'Alcoi. Roger de Llúria. Roger de Llúria i Nazarena Intensa. Nazarena Intensa. Que tot el món, Intensa. Pues Intensa és la dona, Nazarena Intensa és la segona dona de Roger de Llúria. Mirant, ahí sí, van tindre, estan les persones allà. A veure, Salva, explica'ns. Bueno, jo la il·lusió de fer de capità en naix en l'any 2007, quan acompanyé com a emir el nostre capità, Rafa Jiménez, que t'he comentat abans, i bueno, vas pegant-li voltes, vas pensant-ho, la il·lusió va creixent, i quan arriba el moment, pues, sobre l'any 2017-2018, ho comenta en el grup d'amics de la fila, en la colla que més confiança tens en la fila, i, bueno, i a partir d'ahir és quan es comencem a pegar-li voltes i a veure què anem a fer, anem a crear, anem a inventar-se, ¿vale? Sí, i bueno,
en el equipo que tenim entre dissenyadors, junta directiva i jo, vale, van decidir, pues bueno, trencat un poquet la tradició de lo que és la representació de la, del capità cristià, de que el Rà torna de Granada a reconquistar les terres, i serà algo diferent, vale, serà pues, una història de que el Rà, quan és xiquet, va per les muntanyes, troba una cova, dins d'aquesta cova es troba un cofre, d'aquest cofre quan l'obri és un geni i li ofereix portar una vida tranquil·la, sossegada, vagi el jugo del cristianisme, o rebel·lar-se contra el cristianisme i portar una vida pues, de batalla, de penúries i la glòria que li concedeix pues, la batalla i les conquistes que fa. I el Rà que es decideix per aquest camí i bueno, i això sí, jo també i bueno, això serà el que representarà el dia de l'entrada en diferents balers i carrosses i bueno, serà un poquet tota eixa serà la representació nostra. Jo recomano als nostres oients i als nostres que estiguen veient que vegin el vídeo. Sí, fet un vídeo de la presentació que és molt xulo, molt bonic, està molt xulo, la veritat. Enrique Pedro per ahí, ai, Miquel Pedro. Miquel, sí, és un equip de guionistes molt bo. Molt bé, a veure, senyor Alfonso. Jo, en una història, el moment molt especial era en el castell de Barxell, en uns càrrecs d'antes, els navarros i tots aquests tenien això. I Juanjo, i uns amics d'allí, era el xiquet Sant Jordiet. I estaven tots allí dinant, i diu, i Juanjo i tot, diu, venen càrrecs això, perquè tenen que presentar una fèrie. I diu, però no podries fer-ho tu, Alfonso. I diu, pare, si se vol, ho farem. A temps el temps, passe en festes, vaig a Juanjo, després de festes, i dic, Juanjo, anem a presentar-me a feres? Diu, sí, pues, enseguida. Claro. A les 7 del matí. A les 7 del matí, que tu saps això. I bé, ahí se presenta, després vaig allà baix, i diuen que sí. Bueno, no fem votacions en normal, bueno. No hi ha ningú quasi en personal, jo sol és ahí, bueno, i tot al final volia que era. Vale. Que bonico. Molt xulo, tots a apoyar-me en això, i entonces, el càrrec, entonces, pues, tot anava bé. Vale. Entonces, vam a això, i em diuen, va, anem, ara anem allà, i això. I ara, pues, el boato es el que vas a representar? Es presenta Granada, vale. Que se'n va, el vídeo posa que se'n va a descansar i va a buscar una cultura, vale. I la mesa serà una història de que se'n va ell, cultura això, dos ballets que barran, portaré mucha banda això, uns caballeros que són, vaig a dir-vos una cosa, que són a mi molt importants, sí. Perquè m'han ajudat a molt, sí. I jo dic a tots els puestos que els caballeros són el principal per a mi. Totalment. A Ferrat també, però a mi m'importen més els caballeros ara que altres coses, però m'han ajudat. Molt bé. És això, és a l'Arrac, allà en Granada, un poc refugiat del coll, i pues això, i tota aquesta cultura tan fantàstica que té en Granada, però pensant en tornar al coll, eh? Sí, sí. El coll no l'oblides, eh? Els divendres a la fila, eh? Això enseguida. Molt bé, això és un poquet, qui sou vosaltres, que és el que aneu a presentar, i entrem un poc, perquè si no podem estar 3 hores, però bueno, sí que volen saber noms propis, a veure, com es plasma totes aquestes idees tan xules, a veure,
sé que hi ha molta gent darrere, però veure, sí, diem un poc els principals. Bueno, pues en el meu cas, la meva família política, senyor Pinyar, està repleta de, creatius, gent d'imatge i sonido. La idea naix en el 2017, només en a mi no m'han capitat, meu cunyat José Peñero i Toni, ens reunim en el despatx i llança el producte damunt de la taula. Hasta el dia d'avui no s'ha canviat res. Han mantès tot el mateix, el que para que és igual que una obra. Quan tu comences a fer una obra, pues ara podríem posar la manisa aquesta. Perfilar. Sí, la creativitat, tota és de José i Toni Piñero, per part de Caballeros i Capità. I Víctor i Santi Carbonell ho van plasmar en bocetos, el que és el tatge de Capità i Caballeros. Després, en el que és dames, la senyora del coll, la meva dona Ceci, la meva filla Irene com a favorita i les gelades que van en la meva filla, tota la idea creativa és de la meva cunyada Maria José Cabanes. I ella s'ha dedicat més a ser dona, doncs coneix més a les dones. I ha fet el sector femení, no? I la veritat que queda molt xulo. A mi m'encanta un mogolló. Després mos ho farà tot el taller de drag. José Piñero. José Moïña. Ai, José Moïña. Sí, José Moïña. I estem, la veritat, que molt contents. Està prou avançat tot. També el capità portarà una guàrdia, que és molt important. Perquè són els meus amics de tota la vida del coll, gent d'altres filades, la filada Famorquins. Mira, sí. Sí, gent de Castells, de Famorca, de Fageca, de Benimassot, vindran a acompanyar-me a mi, que mama, jo estic supercontent, o sigui, que de veure la gent del meu poble, totes les cintes filant. Països, molta gent, és la primera volta, està inclús gent de Sevilla que no ha vingut mai al coll. Vindran i participaran en l'entrada del capità d'Escursados. També ho farà tot José Moïna, les dames i tot, i... Després del tema de les carrosses, ens està fent el Javier Guerola. I estem també treballant en ell. Ara està un poquet que llevaet, acabant les falles, però vamos, en 15 dies està tot ja... Està tot plasmat ja. Això seria un poquet la estructura en aquests noms propis que ho plasmen. A veure, Miguel, això és noms. A veure, qui porta endavant tot este projecte? A nivell estètic, a nivell disseny gràfic, tot ho han fet, tot, de dalt a baix, tots els dissenys, des de l'Alferes, Favorita, Dames, Cavallers, Guàrdies, tot el boat ho ha fet Santi i Víctor. El portar-ho endavant, bàsicament el gros ho fa Roberto Pérez, que va per la fera, per la festa, excepte alguns tratges, bàsicament les guàrdies, que sí que els ha fet Dani, tocats, Dani, per dividir un poc la feina, per no carregar tampoc massa a un dels tallers. Carrosses, mos es fa el llombo, ha sigut un tema complicat. Bueno, ja podran comptar el resto de càrrecs en guany la complicació que hi ha hagut, però bueno, l'acord hem arribat en José de Llombo i ho porta molt adelantat. La cosa és que alguna ja la tenim acabada i el resultat és molt bo. I per últim, però no menys important, la part musical mos la fa tota Francisco Valor. Que la música la parlem. La música, o si vols parlem després de la música. Jo sé que és quatre cares, la música té molta importància. Vull fer incís especial en que el nostre projecte, la música en tots és especial, però en el nostre és un puntal. Protagonisme i absolut. Protagonisme especial. Que va ser el concert fa poc. A veure, no els propis és música. La música parlarà després. Bueno, pues el projecte no té de lo que és la capitania, el va dissenyar també, al igual que Miquel, i algo també de Jesús, Santi i Víctor. Vale. La part del boató de la fila l'ha dissenyat tot a Juan Climent. Ah, Juanín. Vale. El nostre confeccionista, parlo de la capitania, tant el mutratge, Favorita, Rodella, Mis, Dames, li ho hem encarregat tot a Roberto Pérez, i ell al seu test, pues, clar, ha derivat en altres artesans, com Calzados de Maïssa, Toni Castillo, també està fent algo també de calçat. Bueno, i ells són els que han depositat tota la confiança en Roberto, i ell el que reparteix també la feina un poquet, perquè evidentment en tot el que està fent en guany és impossible arribar. Després, tots els trajes del boato que ha dissenyat Juan Climent per al boato de la fila,
ho fa el Trencat. Ah, ostres, vale? Molt bé. El Mitchell, Mitchell els amics. Vale? I bueno, principalment pues, sí, sí. Pues, són ells el que estan encarregats de tot això. Després les carrosses nostres de la capitania està fent el José el Llombo, no tenien. Vale? I les carrosses de la fila, de tot el lo que traurà la fila, estan fent les Manos López de Elx. De Elx. Vale. Molt van fer l'any passat i les persones van portar molt bé i la fila ha tornat a confiar en ells. I això, I bueno, que i això són, són els artesans, sí, sí. Es que, i són els artesans que estan treballant molt. Ho han dit, ens acompanyen dos maniquís fantàstics de Festa al Coll, que Festa al Coll també, el senyor Vélez, la família Vélez han portat així, i bueno, tenim ahí un asturiano i un ligero. I un ligero, l'esquadra nostra de negres de l'Alferes, l'any passat. Perfecte. Ah, bueno, perdona, que m'ha vingut això al cap. Jo... Jo també, Santi Cabré i Víctor, fet pleno, fet també han fet el meu traje, està fent el igual, cari igual, allí estan fent el traje, està acabando, sí, no, ja està, ja perquè van tots locos, i els guatos estan fent també. Els sabates s'estan fent també en el mateix puesto. Mm. Ja tenen els sabates, el traje a veure com el té. Tinc una guàrdia també, que estan fent-los també, però el meu traje és el principal, bueno, acabar-ho antes de hora. Sí. I les carrosses també en el mateix puesto. Vale. Crec que la part de Semís és Juanín també, no? Juanín, sí, Juanín, Climent, anaren ells, vale. molt xulo, vale. I el senyor és d'ell, vale. I els puestos de la tarda, les coses, són de, vull parlar, que són de Villena. Ah, sí, la Jaima. La Jaima, vull dir-ho, perquè si se ho senten, perquè ells el vixen això, i ahí estan treballant. Molt bé, ara la música, la música. Va, qui sabe, me l'havia deixat ja per entrar mirant la recta final. Bueno, la música molt important. I Paco Valor, dice, no, me diga, sí, anem a repetir. Sí, sí. A veure, què ha fet Paco Valor? No? Bueno, en el meu cas, conforme diu Miguel, jo sempre que estem juntem, la música és el que queda en el recuerdo, claro. No? Francisco Valor ha fet una marxa pel capità d'Escussal, que es diu de Cursis Pedra. S'estrenarà el pròxim diumenge de Rams, en el costat de la Primitiva a la Vella. Francisco Barrio el conec de tota la vida. O sigui, treballa en Cosentaina també, i el conec des que era xicotiu, i quan es va entendre que jo feia el capità, m'ha dit, gent, faria-lo, jo he fet una peça i tal. Li vas baixar tot l'eje vertebrador de lo que és, lo que anem a treure al carrer, pues, trajes de caballeros, dames, carrosa, en quatre reunions, en José Piñero, Toni, i ell, pues, han fet la peça. La peça, jo estic supercontent del resultat després. La meva filla Irene va ser en la marxa templària, també de Francisco Valor, no? Una marxa que va fer pas templàries de muro. I m'ha dit Francisco Valor que no ha sonat mai a la coll, o sigui que serà la primera volta que soni pels carrers del coll. Després la meva dona Ceci, la senyora del coll, baixarà en Llegenda, que la va estrenar Jordi García, capità de Sis, que tenim molt bona relació, a part la fila Sis, per mi, tinc a tota la família Piñero en Sis, o sigui, diguem un guinyo a la família, a la fila de la família de la meva dona, no? També molt xula, m'encanta la peça Llegenda de Francisco Valor, m'encanta. I després les dames baixaran en la peça Contestanos. Contestanos. Sí. També un guiño a Francisco Valor. Sí, claro. A part d'agrair-li a Francisco Valor tot el treball que he fet en la marxa Crucis Pedra també, pues, jo treballo molt en Cosentaina. A mi en Cosentaina vas pel carrer i em diuen, capità, el que necessites. Claro, és una miqueta agrair al poble Contestano, pues, l'apollo que està donant-me dia a dia, no? I la veritat que molt bé, després la fila pues, treu 7 o 8 punts de música també, sí, en els balers, per això ja és una muntona, no, no, que n'hi ha, que n'hi ha sobre 12 o 13 punts de música, I tota la música que baixa en el boato, tota és de Francisco Valor, o sigui, s'ha fet una peça nova també, que es diu Guerra, hi haurà una fanfària en Creu d'Aurà, inspirada també en el portador de la Gàtica, que és el Monebot Félix. Després baixarà el Didi també en un ballet, bueno, ara la memòria no me'n recordo perquè són tants punts de música que el creatiu de totes les peces musicals és Francisco Valor, d'Escreuats. És un nom a mi que resulta conegut, no, Miquel? Sí, Francisco sí. Valor. Bueno, la meva relació amb Francisco Valor, més de 20 anys, arran de la degollar
ell sent director ja vam tindre fa més de 20 anys una participació en un certament d'Altea i a partir d'ahí comença la relació amb ell. Fa uns anys el vam agafar com a director de la Degollà i a partir d'ahí el estar en contacte quasi diari fa que quan es presentem al Feres comencem a dissenyar una part musical que no ha sigut gens fàcil. No ha sigut gens fàcil perquè la proposta que fem és una suite, és que tot el que ix de dalt a baix es composa d'aposta per a este càrrec. Tot. I està tot relacionat. Cada una de les peces té frases que apareixen en l'altra en variacions, igual, de manera que totes les peces estan relacionades una amb l'altra. De manera que quan estigues sentat en la cadira, tu no sentiràs senceres ninguna de les peces, però aniràs veient que tenen relació una amb l'altra. I a banda estan composades expressament pel puesto del voto que ixen. Perquè realment la gent que eixia del concert d'este passat dissabte i em dia, ostres, és que estic imaginant-me la teva carrossa. Sentint la música. Sentint la música. El mirall. El mirall. El mirall fa referència directa a Roger de Llúria, l'almirall Roger de Llúria. A partir d'eixa peça. A partir d'eixa peça, sí. Moltes de les frases que s'utilitza en eixa peça s'utilitzen iguals o en variació en les altres. De manera que totes estan lligades. Suite al codi ànima. Suite al codi ànima, sí. Suite... el fer peces per càrrecs és més o menys habitual, però el que es fa és una suite sencera, que tot el que ells siga comportat a posta no és gens habitual. Llegenda en el 2012 va ser, per Sitges, 12. A Xavi García. No, jo em vaig quedar en la copla, així ja vas fer una suite, és la teua segona. No, ahir no vaig fer una suite, va fer mitja. Va fer la meitat. Aquesta és completa. Això sencer, és la primera suite que fa Paco Valor. N'ha fet dos, Saúl, sí. Saúl Gómez, de Ontenyent, n'ha fet dos. En va fer una sí, pas Verge, pa Jordi Baquer, i en va fer una pa este estiu passat pa Ontenyent, pa Capità Moro. Però Paco Valor no n'havia fet cap. Molt bé, ixe punt musical. Sí. Jo sabia que era important. Paco, perdona un moment. Les coses del directe. Què ha passat? Sí, no, que m'he oblidat una coseta. No, a veure, sobre la marxa Cursis Petra, eixa marxa... està dedicada a la meva sora, vale, la memòria de la meva sora, que va faltar el 24 de desembre, així que volia que els oients sabien que la dediqui la meva sora. Sí, doña Cesària Álvarez Ñañez. La mare de Piñero, té raó, molt ben dit, apuntat. Salva, dis-me tu. Bueno, nosaltres baixem ja, la capitania baixarà, tant la favorita com jo, baixarem marxes que ja s'han tocat així en el coll, la favorita baixarà en la marxa que va fer Saúl, com comentava Miquel, per a Jordi Baquer de la fila d'Esvers, Capità d'Esvers, que és la que va baixar les favorites seues, vale? Que serà la Mirat, vale? De la suite que va fer Saúl, és una marxa, una composició preciosa. I bueno, jo tenia una il·lusió, des de que vaig pensar en ser capità, tenia una il·lusió, que era baixar en la marxa l'entrada dels morts, Camilo Pérez Mullor. Jo pensava que no podria, vale? Perquè era una marxa que... entre cometes estava prohibit tocar, que només la traien a l'encerraje, però des de fa uns anys, des de fa 4 o 5 anys, que aquesta marxa ja és oberta, es pot tocar. I bueno, m'ho va comentar un amic, Narro, i em va dir, ei, que la marxa ja que fa tan gratuïa es pot tocar, ja és una marxa lliure i tal. I a partir d'ahir, pues, se me va clavar en el cap, i ahí aquesta il·lusió, i ahí està. I així baixar en eixa marxa. Vale? És emblemàtica. Nosaltres traurem unes quatre bandes de música, Esquadra Blanc, Esquadra Negre, les dues nostres, i a part uns 4 o 5 punts musicals. Ja eixiran 8 o 9 punts musicals en entrar, i entre el colorit, i... Estarà fantàstic. Estarà molt fantàstic, molt guai. Molt bé, bona força, eixa música. Què tens? Jo tinc un musical i baixaré en metal, fet per mi de mis, meus, això m'han dedicat per a mi, i baixaré en els més dames en la música a mi, a mi a dedicar, ells també baixaran i en els cabellos també. A part tinc també les tres bandes de música, de blanc i de negres, que tocaran també, i un ballet que tinc, un ballet que és de la fila i un ballet meu, sí. Però no m'han dit que van a baixar
que és un secret. Es sorpresa. Però no sé, jo no, encara no ho sé, jo no sé com com voré, si voré, perquè si fan en entrar no la voré. No, si no ho fan antes, no ho sé. Segur que ho I això és. L'obra composada per Juan Carlos Sempere Bombolli, sí. ¿Vale? I el títol és molt xulo, és Al de Alfonso. Al de Alfonso. I després, Ejemplo a seguir. Això és seguir. És la traducció que té. Això és molt xula. Ell estan donint tot, estan donint tot al coll, tots estan dient, Alfonso, molt bonica, allà tots, molt bonic, molt preciós. Perfecte. I ja està. Molt bé, doncs ara ja sí que podem estar dormint hores. Últim minutet i algo que ens queda, a veure, agraïment. Si hi ha per algú, o s'han escapat molts noms, això és una entrevista un poc, però a veure, un poc que poden dir als oients, està ja molt a propet, gràcies a tots. Que sí, a veure, jo agraïments, doncs, primer a la Fila Cusados per nomar-me com a capità, a més un honor representar a la Fila Cusados. El primer tral, la Junta Directiva, que estan ajudant-me molt, el meu cunyat José Peñero, Toni Peñero i una cosa, que estan deixant-se ahir la pell dia a dia. I després hi ha molta gent darrere que està també ajudant-me, com en Pridecor, en coses de decoració, Javi Pérez Valls, en tema lliri, que serà un... Bueno. Això es queda en secreto pel dia de l'entrada. Félix. Hombre, claro, i mi cunyau Félix RMS Audio també. I després res, pues, dedicar este càrrec pues, al poble del Coll, que disfruten i que se ho passen bé, que la festa és per disfrutar i passar-se bé. Perfecte, i frase, una frase xula. Conta'm. Agraïments, bueno, a banda de totes dissenyadors i confeccionistes i mestres que composen, vull fer referència expressament a la Fira Alcodians pel recolzament que estic rebent i expressament a la Junta Directiva per la feina que estan fent. Dóna goig formar part d'aquest projecte i encapçalar-lo. Està sent una experiència molt bonica. Veure tota la gent que hi ha darrere recolzant sense ningú tipus de fissura. Dedicat al coll. Sí, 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 dedicat a tots al coll, que... claro. Al poble del coll. Molt bé, a veure, conta'm. Salve. Bueno, jo donar-li gràcies, com sempre dic, a la meva fila, a la Fila Ligeros, per la confiança que han depositat. És un càrrec molt important, amb molta responsabilitat. A la Junta Directiva, que està envolcant-se en ajudar-nos en tot, facilitant-nos tot. A les dames, als emís, a tota la gent que ens acompanya, als carrers, als seus emís, als seus dames, que han fet una colla molt bona, com deia Jesús Laban, han fet una família, han trobat família nova, bueno, i a totes, equip dissenyadors, confeccionistes, que estan volcant-se amb nosaltres, ajudant-nos en tot, facilitant molt les coses, perquè la veritat que són moltíssimes coses les que has de portar endavant, i estan ajudant molt, molt. I al poble d'Alcoi, dir-los que, com sol dir-se, esta vida són quatre dies, tres festes, són festes d'Alcoi, de Sant Jordi, i que es divertisquen, que ho disfruten molt i que, bueno, que ho visquen plenament. Bona, i aquesta última frase, Alfonso. Jo té una cosa, jo més també amb els cosins, Paquito i Mari Carmen, que amb els tutors han volgut que podia fer aquestes coses. També a la fila els cavalleros i les dames que han fet prou con el machet. Ahí ha estat també apoyant la residència i tots ells també m'han apoyat i estan ahí apoyant i tota la junta de la fila també m'alegre en tot. M'agrada que siga la festa molt d'Alcoians, que disfruten, que no faci fred, que això, així al coll, és així, i que passen els dies molt bé i que els passarem molt bé. Allò al Collans i passeu les festes bé. Ahí en la casa de Gormanche, vaya que sí. Molt bé, doncs jo crec que ha sigut un plaer, hem pogut un poc arrimar-se al que serà això d'ací uns molts poques dies, de nou agrair, tenim així, vamos, ara anem a pegar una miradeta als cotxes, tu imagina que jo fa 50 anys que no conduï, ja m'està agradant-me ja el comprar-me un cotxe, o sea que ha sigut un plaer tindre-los així en el Motor Pacífico Premium i moltíssimes gràcies a les 4. A veure, moltes gràcies. A veure, no.